més tranquils. I si no, un dia es troben nerviosos i veuen que no poden dormir, pastilla catatrió i cap al cine, cregui'm. Nois, ho sento dir-ho, però el nostre país és un país difícil d'arreglar. I ho sento, però és així. Entre altres coses, perquè tenim un defecte. I és que mengem massa. El dir mengem, també vull dir menjo. Jo sóc de vida, aquí jalem pels descosits. Aquí no estem per bromes. Aquí ens van dir de petits, no juguis amb les coses de menjar, i ens ho vàrem creure. Aquí no estem per romanços. Però que no ho veieu? Els fins de setmana, el divendres, ja un diu a l'altre a l'oficina: on aneu a menjar, tu, amb la dona, aquest fi de setmana? No on l'aneu a passar, no. On aneu a menjar? Com si no haguessin menjat amb tota la setmana. Això no pot ser, home. És clar que aquell home diu: home, nosaltres anem al Conill Boig, que ens ho fan molt bé. Fan un ternasco que t'ho recomano, saps? I bé de preu. Ah, està bé, tu, ho provarem, saps? Perquè nosaltres anàvem a l'ànec coix i no ens acaba d'agradar. No. S'ha espatllat l'ànec, oi? De manera que ens sabem de memòria tots els noms de les tasques de Catalunya, a l'hora que donen menjar, el que cobren. És dir, que només tenim el menjar al cap. Si s'inaugura una botiga, si no dones de menjar desgraciada a la botiga o l'establiment, que ningú hi anirà a comprar. Avui, abans si es feia una inauguració, sí, ja se'n feien, però una oliveta, una miqueta de patates de xurrero i s'ha acabat. Avui no, avui aquesta botiga s'ha d'inaugurar i has de donar farda. Has de donar truita amb botifarra, has de donar llagosta, has de donar pollastre, i la gent s'hi tiren com a llops. Jo hi vaig a vegades, perquè veuràs, penses de passada i ja superé, i com jo pensem tothom, perquè tenim el menjar al cap. Jo encara sóc dels discrets, perquè jo a vegades ho veig, que els camarers no arriben a les taules. Pel camí els hi prenen tots, tothom pica, tothom menja. Jo l'altre dia, en una inauguració, eren 2:45, encara no havia pogut aconseguir res absolutament, perquè sóc discret. Al final vaig veure un camarer que passava amb una plateta amb 2 croquetes, vaig tirar-hi mà, i encara tenia una dona que me la seguia, Encara una dona que em anava dient: «¿Qué es esto, señor? ¿Croquetas?» «Sí, però estan ocupades!» Li vaig dir: «Oh, carai, al moment que un s'ha de defensar pel menjar, també. Ja està bé, home, a 2:45 de la nit, aquella dona voler-me tocar les croquetes, home.» En fi, que és un cas que no hi ha remei. I de dalt, i de baix, i ministres, i no ministres, és un mal general. Venen ministres de fora, de l'exterior, de l'interior, diuen que venen a solucionar els problemes, a posar-se en contacte amb la gent, a parlar de les coses, però veig que no, i al final llegeixes el diari, una comida a la Diputació, una cena a l'Ayuntamiento, una al Palacio d'aquí, tothom jala aquí, home. Doncs què venen a parlar? Si amb la boca plena no es pot parlar, senyors. Cuidado, que jo no vull dir que un ministre hagi d'arribar a l'aeroport amb el paquet del berenar, Ni amb una motxilla a l'esquena i anar donant la mà a tothom, home. Però d'això a començar a fartar-se de manera... N'hi ha un abisme, també, perquè és que no pot ser, perquè és que no hi haurà menjar per tothom. Que és que per això no entrem al mercat comú, perquè ens tenen calats. I ho saben que nosaltres, si entrem, acabarem amb tots els mercats que entrem, tant si és el comú com el del ninot, perquè mai sabem si en tenim prou de menjar. Tenim el menjar al cap, és impossible. I això com ho resisteixen les famílies? Ah, és el miracle, tothom cala, tothom té diners, tothom té cotxes, tothom tira de veta. No sabem perquè si per un cantó haguessin pujat els sous, perquè sort n'hi ha, però la plaça cada dia n'és més barata, dius, bueno, ja està explicat això. La plaça baixa, els sous pugen, però si vas a la plaça i cada dia tot és més car. Si una cosa que val 60 l'han amat, diuen 80. Què et diu ara? 20 pessetes més en un dia? Sí, senyora! I esperis! I si et diuen esperis, fot el camp, perquè t'ho apugen allà mateix, De manera que, nois, jo no sé on anirem a parar, crieu-me. Gracias, señor. Gracias.